Mano, já comecei. Jana, faré. Un pescador que anava amb la seva barca ha desaparegut davant de la costa de Tossa de Mar. La Creu Roja del Mar l'està buscant des del dilluns a la tarda i en aquests moments encara no l'han trobat. No fa ni 100 anys que la gent utilitza els plàstics, els envasos i els residus. I tots els oceans, els mars i els rius estan plens d'escombraries i deixalles. I causen la mort de molts animals marins i plantes marines que es queden enganxats, s'atrapen, s'ho mengen, no, o també els hi tapa la vida i, o els hi trenquen coses i ho passen molt malament i estan morint molts. És molt important que mai tirem coses als rius ni als mars perquè els animals es moriran de tantes escombraries. I s'acabarà la vida al mar i és molt important que ho respectem. A Àfrica alguna persona ha tingut la sort de que li toqui la loteria i l'ha fet servir per curar les malalties i canviar les coses, com tindre més menjar i fer una escola. Han estat a punt de desaparèixer els tres nois a Granollers, però els han trobat. La basura a terra. Com els contenidors estan plens, la gent tira a terra la basura, passa a tots els pobles. Això és contaminació. Es crema la granja de conills de Can Collet del Baix a Llinars del Vallès. Dijous al matí, un incendi ha cremat bona part dels animals de la granja amb dels bombers del foc a s'ha pogut amb poc temps. El dissabte va haver-hi un accident d'autobús a Múrcia. La gent gran també ha anat a votar. Aquesta jornada de votació ha estat especial i molta gent gran ho ha viscut amb intensitat. El passat dilluns, en un petit poble, a Montnenat, Cardedeu, unes nenes anaven passejant quan de sobte van veure un animal molt estrany que semblava com si fossin un gos i una gallina. Erupció volcà Ontake, el segon volcà més alt del Japó. Centenars de persones estaven practicant senderisme. El volcà i unes 240 han pogut ser evacuades. Molt bé. I una cosa més. Que en el volcà, quan hi ha d'haver-hi els bombers allà, doncs després, com hi havia gasos tòxics, doncs es van tornar bojos per la lava i es van anar. Avui els zombis han
envaït la terra. Han mort 300 persones de tot el món i la gent s'amaga molt espantada a sota del llit. Un monstre de la corrent es menja les llums. La nit del dia 22 d'octubre a Granollers. Un monstre de la corrent ha deixat sense llum a les persones d'aquesta ciutat. No sabem com es cola a les cases, però es menja les llums, ai, les bombetes. També es menja les bombetes dels fanals del carrer. La gent està espantada perquè s'ha quedat a les fosques. El monstre es fa més gran quan més menja. És de color verd fosforito i no sabem on s'amaga durant el dia. Vigileu el monstre de la corrent perquè pot menjar-se les llums de la vostra ciutat. Dimarts 14 de novembre, els nens d'una escola van fer una excursió al bosc. Allà hi havia un munt d'animals. Entra ells una, els nens de 8 anys es va apropar massa i la serp li va mossegar el braç. Esta serp té... Ja he acabat. Amb els malsets i els malsets són els primers... primers germans de tota la història del mundial de motos, que són campions del món en la mateixa temporada. Al festival del Club Super 3 van reunir més persones que mai. Dimecres al matí un autobús de passatgers es va cremar per un problema elèctric. Per sort, els ocupants van sortir a temps i no van haver ferits. Ebola. L'Ebola és una enfermedad molt greu, pot ser que sigui la més greu del moment. A Àfrica, però per sort Àfrica va començar, però per sort els científics han trobat solució. Els animals en perill d'extinció. Hi ha molts animals que estan a punt de desaparèixer. Per exemple, la tortuga capgrossa, el dofí rosa, el linx i la guineu grisa o el llop. El llop és un animal que viu a les muntanyes i als boscos. El llop menja de tot. El monstre. A Platja d'Aro hi ha un monstre tan alt com 3 cases i que es pot menjar 2 cases
d'una mossegada i a 1.000 persones amagades a les roques de la platja per despistar-lo. Al centre del parc de Cardedeu s'han inundat els carrers de Cardedeu i pàrquings. Nova càpsula per astronautes. La NASA farà una prova per anar a Mart. I si surt bé, podríem fer més iguals. Està? Trobat un bessó de fa només 300 anys perfectament congelat. Científic de Yakuta a Rússia, amb la col·laboració d'Estats Units, han pogut estudiar les parts del cos d'aquest animal, com per exemple els llavis, les cames, els braços i la panxa. Tot estava perfectament congelat. Tres generacions i un objectiu de la ciutat amb les urnes. Milers de famílies avui coincideixen per anar a votar. Llars de classe mitjana voten perquè Catalunya sigui independent. Campanya de salut bucodental als més petits. Les regidories de salut pública i d'ensenyament han engegat una campanya de salut bucodental entre els més petits, que té per objectiu aconseguir que els infants agafin l'hàbit de raspallar-se les dents. Un senyor ha anat a una selva i ha caigut un forat molt gran. Els seus amics li estan ajudant-li perquè surti del forat. Han de cavar uns 100 metres de profunditat. I la toca. Sobre la relació de la... Sobre... La relació entre xocolata i memòria. Fa temps, la xocolata era un plaer. Ara s'ha demostrat que ajuda a ser més llest. El canvi climàtic ja és aquí. Estem fent molt de fum i aquest fum fa que pugi al cel i desfà la neu d'altres països. Sí. I aquesta aigua baixa al mar i el mar puja. Si continuem així ens quedarem sense platja. Cinc planetes on es podria mudar la humanitat. Gliesel. És un planeta molt parescut a la Terra, ja que té objectes en muntanyes. Keptel. És un major que la Terra, ja també té una superfície amb muntanyes i objectes.